18.000 corredors han participat a la 35a edició de la Zurich Marató de Barcelona, la quarta més important d'Europa, només per darrere de les de Londres, París i Berlín, fet que atrau molts visitants. De fet, el 56% dels participants eren de fora de Catalunya i s'hi han pogut veure 87 nacionalitats diferents. Soy italiano, aquí hacemos Barcelona porque es muy importante como maratona. Pasármelo bien y divertirme y nada, disfrutar de la ciudad. L'etíope Bayo Getachew, amb un temps de 2 hores, 10 minuts i 45 segons, i la keniana Frasia Nyambura, amb 2 hores, 33 minuts i 27 segons, han estat els guanyadors en categoria masculina i femenina, respectivament. Entre els 10 primers classificats han entrat dos espanyols, els catalans Adrià García i Òscar Rodríguez. El recorregut és espectacular. Jo soc d'aquí de Barcelona, ja me'l conec, però per la gent que vingui de fora i vulgui aprofitar la cursa per conèixer la ciutat, és immillorable. Es passa pels llocs més emblemàtics i la veritat és que és molt recomanable. Enguany, prop d'un 16% dels inscrits eren dones, una xifra que any rere any augmenta.